Hola, com estàs? Avui et porto una meditació per afrontar les teves pors. Troba un lloc tranquil, on estiguis còmode, còmoda, assegut en una cadira, tombat en una esterilla. Preferiblement no ho facis damunt del llit, perquè tens el perill d'adormir-te. Inhala i exhala. Respira profundament, connectant amb la teva respiració. Si estàs assegut o asseguda amb la teva base, connectaràs amb la terra i amb la teva coroneta connectaràs amb l'eteri. L'esquena ha d'estar ferma però flexible com una canya de bambú. Els braços relaxats damunt de les cames. A les mans pots col·locar un mudra. Tancaràs els ulls i fixant la teva mirada interior a l'entrecella. Col·locaràs la llengua al paladar superior, darrere de les dents superiors, i posaràs un lleu somriure als teus llavis. Si estàs tombat, els teus braços estaran al costat del teu cos, amb els palmells de les mans mirant cap a dalt, i deixaràs tot el pes a la terra. Inhala, agafant aire i fent una petita pausa inhalatòria de 4 segons. I a l'exhalar soltaràs l'aire comptant fins a 6 segons. Així 3 vegades. El teu cos, a poc, s'anirà relaxant cada vegada més. Molt bé. Ara et demano que visualitzis les teves pors. Imagina allò que et causa aquesta por. No tinguis por de visualitzar-la davant teu. Com si fos un núvol o una figura. Observa com es veu, la seva forma, si té color, si té volum. No jutgis res. Només observa. Accepta la seva presència mentre observes. Dis en veu alta o mentalment aquestes paraules. Et veig.
T'accepto com part de la meva experiència. Sé que estàs aquí per ensenyar-me alguna cosa. Reconeix aquesta por com una emoció, no com una amenaça. Molt bé. Ara et demano que imaginis que del teu pit surt una llum càlida i brillant. Aquesta llum és la teva força interior. Deixa que toqui aquest núvol o aquesta figura que representa la teva por. I observa com a poc es va dissolent i desapareix lentament en aquesta llum, transformant-se en calma i confiança. I ara et demano que diguis aquestes paraules per afirmar el teu poder. Mentre sents aquesta llum expandint-se, diguis aquestes paraules. Soc més forta, més fort que la meva por. Tinc el poder d'enfrontar i superar qualsevol desafiament. Cada vegada que m'enfronto a la meva por, em faig més gran i poderós. Molt bé. Ara torna al teu present. Porta la teva atenció de nou a la teva respiració. Sent com entra i com surt l'aire del teu cos. Inhala i exhala lentament, sentint com l'aire passa pels teus pulmons, com entra la vida al teu cos. I observa com et sents en aquest moment. Si et sents amb més calma, si et sents més empoderat. Només sent aquí durant uns segons més. Amb amor i gratitud per aquest moment,
aquest treball interior. Dona les gràcies amb una rialla als teus llavis i sentint el que sents. I a poc anant sortint d'aquesta meditació, anar movent els ditets dels peus, de les mans, el tronc, estirant els braços, al teu ritme. Quan sentis preparat, preparada, podràs obrir els teus ulls. Realitza aquesta meditació cada vegada que sentis el pes de la por. Amb aquesta pràctica notaràs que les teves pors perden força i tu et sentiràs més lliure i més valent, valenta. Gràcies. Namasté.